i els sucaven cervesa tèbia en tavernes dels Alps. Pels matins les teves tietes baixen a banyar-se a una platja escenari de la Segona Guerra Mundial. Dona estrangera, Què dolors? Què fas? com em veuen els teus ulls. La Maria riu, estic gravant. Per a destil·la prunes i les deixa fermentar i en fires exsoviètiques fent licor de 80 graus. Al jardí la teva àvia vesteix quimono blanc mentre el sol vermell es pon entre les branques d'un bonsai. Dona estrangera, com em veuen els teus ulls. Dona estrangera, Ara que tinc el carro carregat, mentre ballem sí? Està bé, del Rin, entro a muntar-nos a Berlín. Es pot una peça, pot una part de tota una peça. Mentre ens besem entre copes d'arbres gegants, de mare res a déus estranys, un pare educa uns elefants. Quan fem l'amor 200 dansaires otomans giren contents al meu voltant, somriuen i piquen de mans. I ens abracem i pujo en un